Maria, ja fa uns mesos que vam acabar precipitadament el taller de cuina i des d'aleshores no he tornat a tenir notícies teves. Nosaltres seguim connectats a través del grup de WhatsApp i ens anem enviant les receptes que preparem a casa. El Jesús i l'Anna avui us volen ensenyar un plat molt fàcil. La gent té molt bones idees. El que més greu en sap és no poder tastar els plats com fèiem abans. Que bé que ens ho passàvem, Hauries de veure el goig que fa l'hora d'en Josep. Aquest any s'hi ha pogut dedicar més que altres vegades i de tant en tant ens explica els seus secrets. No sé què tindrà aquella terra seva, però a mi els tomaquets no em creixen igual de macos. El teu segur que també està preciós. Quina llàstima que no ens en puguis enviar fotografies. La meva germana, per fi, s'ha posat les piles amb les noves tecnologies. No ha parat de fer videotrucades amb els seus nets. És genial poder sentir la teva gent tan a prop, quan en realitat estan ben lluny. Ara, només tinc ganes que ens puguem retrobar ben aviat. Tornar a abraçar-nos, compartir totes aquelles estones, les tardes de rialles, els tallers de català, de nutrició, de pintura, les passejades, el club de lectura i el dia del ball. En definitiva, tot allò que solíem fer amb el nostre temps lliure. Gaudeix de l'estiu ara que tenim una miqueta de llibertat. Petons, Montserrat.